I més factors positius de la convivència, de la cooperació entre l'esbarzer i els arbres caducifolis joves, doncs és la protecció que els hi dona. Veieu aquí, aquest roure el vam plantar l'any passat, el seu creixement ha sigut espectacular, ha crescut més d'un metro en un sol any. Aquí un lledoner, perquè veieu que es pot fer servir també algunes altres espècies caducifòlies autòctones. Ho veieu, la competència amb l'esbarzer no suposa un problema tan greu. De fet, al contrari, es troben en molt més bon estat de salut. Els roures que estan plantats dintre del bioma de la bardissa, que és un bioma més forestal, amb més qualitats similars a la d'un ecosistema forestal, hi ha ombra, hi ha matèria orgànica,